Avui és dilluns 1 d'abril. Sumari, comencem. Sueca commemora el Dia Mundial de l'Autisme. Dissabte es va il·luminar de blau la façana de l'Ajuntament per donar suport a aquestes persones i les seues famílies. La pluja va ser la protagonista ahir de la 12a edició de la mitja marató Ciutat de Sueca. Àlex Tormo en xics i Clàudia Guillem en xiques foren els guanyadors. I l'Ajuntament de Sueca ha celebrat este matí el ple d'insaculació. La sessió ha servit per escollir els ciutadans i ciutadanes que formaran part de les meses electorals en els comicis estatals i autonòmics del 28 d'abril. Hola, bona vesprada. Encetem avui este temps de notícies parlant-los del Dia Mundial de l'Autisme. A Sueca, dissabte es va enllumenar de blau la façana de l'Ajuntament per mostrar el suport cap a aquestes persones i les seues famílies. Per segon any consecutiu, la façana de l'Ajuntament de Sueca es va il·luminar de color blau amb motiu del Dia Mundial de l'Autisme. És una de les moltes activitats que l'associació APASU ha programat per commemorar a Sueca esta data. Dissabte passat, APASU i el poble de Sueca es van afegir, per tant, a la campanya anomenada Light It Up Blue, o siga, enllumena el de blau, per donar suport i conscienciar sobre l'autisme. Esta mesura simbòlica s'aplica també a moltes grans ciutats que enllumenen d'este color els seus edificis més emblemàtics en mostra de solidaritat amb el col·lectiu de persones amb trastorn de l'espectre de l'autisme i les seues famílies, representades al poble per l'associació APASU. Per cert, Sueca també es va afegir dissabte a la iniciativa de conscienciació ambiental anomenada L'Hora del Planeta, que ho va fer apagant l'enllumenat de l'edifici consistorial. Canviem d'assumpte. La pluja va ser protagonista ahir de la 12a edició de la mitja marató Ciutat de Sueca. Àlex Tormo en xics i Clàudia Guillem en xiques foren els guanyadors. Que superalegria! Sota la pluja es va disputar ahir la 12a edició de la mitja marató Ciutat de Sueca i també la primera edició de la quarta marató. Organitzada per la falla Via del Materal, l'eixida i l'arribada van estar situades en el parc de l'estació. 81 valents i valentes van finalitzar els 21 quilòmetres i 96 metres de la mitja marató totalment mullats. Ràpid va ser el suec Àlex Tormo, dels Covardes Team, qui va emprar 1 hora, 12 minuts i 24 segons en completar el recorregut. Com l'any passat, segon va ser el també suec Mohamed Hout, del Chrono Runner Team, que creuava la meta pràcticament 4 minuts del vencedor. El podi absolut el va completar un altre suecà, Manolo Capllibre, dels Covardes Team, amb un temps d'una hora, 19 minuts i 47 segons. En categoria femenina, el triomf era per esta vegada per a la sollanera Clàudia Guillem, qui parava el rellotge en una hora, 33 minuts i 32 segons. El podi absolut femení el completaven Sandra Pla, del Caixa Rural al GMSI, amb una hora, 35 minuts i 9 segons. Blanca Fuentes, amb 1 hora, 44 minuts i 32 segons. Pel que fa a la quarta marató, amb una distància superior als 10 quilòmetres, un total de 91 atletes aconseguiren completar-la. En xics, el més ràpid va ser Poli Línia, del Club Atletisme Enguera, amb un temps de 36 minuts i 16 segons. La millor va ser Maria Pérez, del Club Atletisme Cullera, qui va invertir 51 minuts i 33 segons.
I ens parlem ara del ple d'insaculació que ha tingut lloc a l'Ajuntament este matí. Ha servit per triar els suecans i les suecanes que hauran d'estar en les meses electorals amb motiu dels comicis estatals i autonòmics del proper 28 d'abril. La insaculació designa 9 candidats per cada una de les 36 meses que hi haurà a Sueca el dia de la jornada electoral. És a dir, este matí s'han triat en total 324 membres de meses, 3 titulars, president, primer vocal i segon vocal, i 6 suplents, primer suplent de president, segon suplent de president, primer suplent de primer vocal, segon suplent de primer vocal, primer suplent de segon vocal i segon suplent de segon vocal. L'elecció es fa mitjançant un sorteig que es fa davant del ple de l'Ajuntament de Sueca. Durant l'acte, que té lloc al Saló de Sessions i és obert al públic, resulten els percentatges que s'aplicaran al programa electrònic que designa a les persones de manera aleatòria. Ara, l'Ajuntament de Sueca presentarà a la Junta Electoral de Sona els llistats de les persones elegides i els seus suplents. Finalment, l'Ajuntament enviarà a la ciutadania les corresponents notificacions. No serà fins a migdia o primera hora de la vesprada quan els núvols comencen a escampar. Demà dimarts començarem el dia amb temperatures més baixes, però les màximes tocaran o superaran els 20 graus a molts observatoris. Ja a partir de dimecres entrarem en eixes èpoques de primavera, on és molt difícil encertar les previsions per la seva incertesa i variabilitat. Tindrem un ascens i descens quasi diari de les temperatures. Veurem el sol, però també parlarem de possibilitat de ruixats i tronades puntuals. I bé, avui posarem el punt final a este temps de notícies amb imatges del concert d'intercanvi que divendres tingué lloc en el Casal Jove. Va participar l'alumnat de l'aula de saxòfon del Centre Professional de Música Vicent Vera de Sueca i l'alumnat del Conservatori Professional de Música de Cullera. Amb música, ens acomiadem fins demà. Bona vesprada.